En aquests moments ens trobam al Poudero, a la carretera que va de Santa Margalida a Manacor al quilòmetre 9 a la dreta, al camí de Sant Fum. Segons les fonts, és un pou que pertanyia a un poblat romà anomenat Ero. Més tard, aquest poblat es va convertir en una alqueria islàmica, que després de la conquesta de Mallorca va passar a ser part del territori que li pertanyia al comte d'Empúries. Durant l'edat mitjana formava part d'un llogaret amb un oratori. Finalment, les cases del llogaret varen caure i avui en dia el pou és l'únic que es conserva des de l'antic poblat romà. El pou va ser excavat i restaurat entre els anys 1996 i 1997. Pou d'Ero, patrimoni de la nostra cultura. Inici d'aquest poble. Ha vist passar molta gent, cultura rere cultura, època rere època, però que de cada vegada més ràpid va caient a l'oblit. Són pocs els que coneixen l'existència d'aquest pou, perquè fins fa poc estava mig amagat.